La Universitat de les Illes compta des d'avui amb un mural obra del conegut grafiter Mr. Piro. Aquesta intervenció artística forma part de la promoció del Festival de Música Mallorca Live Festival i pretén convertir el campus en un lloc molt més atractiu per als estudiants. Els peixos de la mà als peus de la tramuntana és el missatge que des d'avui llueix a la façana de l'oficina del Servei d'Atenció a l'Alumnat de la UIB. Una intervenció artística que s'emmarca dins el Mallorca Live Festival i amb el qual es vol donar color al campus universitari. Que este mural no sea el único que haya en la universidad, sino intentar que todos los edificios donde sea posible contemos con grandes murales, como ya se cuenta en tanto y tanto sitio y tanto nos gustan a todos. El seu autor, Mr. Piro, ja ha omplert amb els seus dibuixos murals i edificis de tots els racons del món, tot amb pintura acrílica i la seva peculiar tècnica, que emula l'aquarel·la. Yo creo que trabajo un poco con acrílicos y esmaltes acrílicos y técnicas al agua, un poco simulando como si el muro fuera el papel. Y me gusta como mezclarlo también con otras técnicas más tradicionales de la calle, como el spray y tal. I és que l'objectiu del festival va més enllà de la música. Queremos crear algo donde la propia universidad esté dentro del festival, puedan participar, puedan desarrollar ideas, nosotros podamos intercambiar ideas con la universidad. Per això també s'exposaran aquests dies al campus tres escultures, obra de 3D Project, un cavall de mà, una tortuga i un pop fets íntegrament amb material reciclat recollit a les platges.